Els visitants del Teatre Museu Dalí de Figueres tenen un nou al·licient fins a final d'any. Coincidint amb el seu 40è aniversari, s'exposa Noia a la finestra, de 1925, un retrat que Dalí va fer a la seva germana, Anna Maria, observant el mar de Cadaqués. És un intercanvi temporal que s'ha fet amb el Museu Reina Sofia de Madrid, a qui la Fundació Gala Dalí ha deixat Retrat de la meva germana. És una obra que ens ha prestat el Reina Sofia i nosaltres a canvi els hem prestat un altre retrat de la germana, l'Anna Maria, també de l'any 25, i que avui el presenten a la seva col·lecció permanent. Aquesta obra figura en una finestra, és una de les més demanades al Reina Sofia, que la gent vol veure més, per tant el Reina Sofia ha fet un esforç especial de prestar-nos-la perquè la puguem mostrar a Figueres durant 3 mesos fins al 31 de desembre. En aquesta obra, Anna Maria Dalí apareix d'esquena amb una finestra oberta de bat a bat sobre Cadaqués. Està ple de detalls i no pot ser més Cadaqués de lo que és. M'agrada contemplar no solament la figura de l'Anna Maria, que és una cosa exuberant, amb aquestes formes rodones i tan penetrants, tan pictòriques, sinó que tot el paisatge del fons està centrat en aquella línia horitzontal que és la costa est de la badia de Cadaqués, on hi ha la platja de les Oliveres. És una peça d'una gran transcendència que marca un retorn de Dalí a l'ordre pictòric. El Dalí a l'any 25 fa com una virada cap a l'ordre pictòric, el retorn a l'ordre, que hi havia com una consigna estètica a Itàlia i a França, que sí, que la van seguir tant Picasso com ell en un moment determinat. És a dir, havien portat els seus experiments pictòrics molt enllà en quant a innovació i van fer com un retorn a l'ordre. I això és el retorn a l'ordre. El Museu Dalí de Figueres està d'aniversari, celebra 40 anys. Diumenge hi haurà jornada de portes obertes de 10 de la nit a 1 de la matinada, una acció que també repetirà dilluns davant l'expectació que s'ha aixecat.